gràcies a tots els assistents per l'esforç que suposa donar visualització a lo que és la cultura del foc. Evidentment, ara tenim un acte important que és el Parlament del president de la Federació. Després parlarà també una persona emblemàtica de les comarques de Castelló, que és Nelo Vilanova, que és un dels màxims representants de Xarxa Teatre, i seguidament, per demostrar que la cultura del foc està viva, en acabar el Parlament i a la senyal oral de farem foc o fugirem, totes les colles farem l'encesa col·lectiva. Té la paraula Enric, president de la Federació. Ara sí. Bé, jo com a president de la Federació de Dimonis i Aules vull donar les gràcies a tots els col·lectius que avui heu vingut a apoyar-nos en este acte reivindicatiu per a la cultura del foc. També donar les gràcies a l'Ajuntament de Castelló per el seu apoyo per a aquest acte que se vaya pogut fer. També vull donar les gràcies al representant de la Federació del Coet, Daniel, que està així dalt en companyia de nosaltres, per el seu apoyo i anem a treballar tots junts. També donar les gràcies a Ricardo Cavaller, president de Piroval, a Guillermo Rodríguez, secretari de Piroval, i a Pepe Peñarroyo, president de la Federació de Coeters d'Espanya. També donar les gràcies al representant de Xarxa Teatre per llegir-nos este manifest que han de poder girar. I com no, a tots els dimonis que avui heu vingut a defendre el que sabeu fer, que és la cultura del foc, i que pense que no es deu d'acabar. Bé, aquest és el manifest que s'ha escrit el dia d'avui. La transposició de la directiva 2007-23C pot suposar un canvi important en els nostres costums, cultura i usos dels artificis pirotècnics. En l'article 7 s'estableix com l'edat mínima per utilitzar els articles pirotècnics de baixa perillositat, classe 1, els 12 anys, i en el setge els de la classe 2, entre ells les carretilles, fent inviable l'existència de les colles infantils, dificultant la transmissió cultural, educativa i formativa en l'ús lúdic i responsable del foc. A l'annex 1 s'estableixen els requisits essencials de seguretat que han de complir tots els articles pirotècnics, entre ells la distància de seguretat de 8 metres per a la classe 2 i de 15 metres per a la classe 3. Això impossibilita qualsevol expressió tradicional i cultural del foc. Tot queda prohibit. Habituals en els nostres dies, el foc habitual en els nostres dies, ja siguen correfocs, baixades, corretraques, coetonades, despertades falleres. Simplement els xiquets no podran tirar cap coet al carrer. Expressions culturals pròpies amb una antiguitat centenària que desapareixeran, anul·lant part de la nostra identitat com a poble. La Constitució espanyola, en l'article 46, obliga als poders públics, central i autonòmics, a promoure i conservar la cultura pròpia dels seus pobles. Són els estats membres els que han de regular dins del seu territori les utilitzacions dels articles pirotècnics, permetent i completant a la vegada aquelles expressions populars i tradicionals que són característiques i senyes d'identitat dels distints pobles de l'estat espanyol, mitjançant l'utilització festiva del foc, evitant amb la regulació d'aquestes activitats accions imprudents, antisocials i antipopulars que no són desitjables per a ningú. La Federació Valenciana d'Amics del Coet i la Federació de Diables del País Valencià demanen als nostres representants polítics una solució reglada que compta amb els grups de cultura popular del foc per mantindre els espectacles tradicionals en tot el territori espanyol.